Bona, Raül. Doncs derrota a Lloret per 2-3. Partit penso que fluixet de part nostra. Ells molt intensos. S'han posat dues vegades per davant del marcador, els hi hem empatat les dues vegades i faltant 58 segons, una cosa així, ens hem volgut, volgut anar per al partit i ens hem posat a jugar de 5. La primera jugada no ha entrat, la segona s'ha relliscat un jugador nostre, s'ha quedat la pilota amb ells, ens han marcat el 3-2 i a l'últim segon hem tingut una ocasió bastant clara davant de porta, però l'hem tirat fora. Bueno, és el que té, hem volgut anar pel partit i no ha sortit bé aquest cop, però bueno, som així, hem d'anar per totes.